El forn Cala Carme de Campdevànol celebra 100 anys. L'aniversari ha estat possible gràcies a una llarga tradició familiar. El forn que actualment es troba a la plaça de la Mainada havia tingut una altra ubicació i fins i tot un altre nom. Ara Cala Carme és un dels forns més coneguts de la vila. Després de 100 anys de molt d'esforç, és important recordar com va començar tot. L'avi se'n va anar a Barcelona a aprendre a fer pa, era pagès, com la majoria de la gent de per aquí, i va decidir que volia canviar de vida. Se'n va anar a Barcelona, va aprendre, va venir aquí, va muntar un forn i aquí va començar tota la nissaga. La celebració de l'aniversari aplega Campdevànol en un berenar per tal d'agrair la confiança dels veïns. Ara només esperen continuar amb el treball diari i que no es perdi el bon funcionament del forn. A més, sembla que també serà possible que la tradició familiar es mantingui. És qüestió d'anar persistint, anar aguantant i anar seguint una mica el que vulgui la clientela, que al final és el que et va donar envidilla, i, bueno, i també que els protagonistes estiguem interessats en seguir fent pa. L'important és que la meva filla, la Eva, continuarà fent pa, si no se'n cansa d'aquí un temps, però de moment continuarà, i per tant poder arribarem als 125 assegurats, ja ho veurem. Així doncs, després de celebrar-ho com cal, només cal seguir fent pa i poder-ne celebrar molts més.